Hola, amics i amigues, 2022 ja està, s'ha acabat. Comencem 2023. Programació en directe para tu amic Enric Cabrera, que me presento, que porto molts anys de la comunicació i destaco una cosa molt important. L'entrevistes 2023. El projecte per al futur. El sentit de cada frase que jo explico i els jugadors i jugadores que expliquen. La qualitat és la veu de vosaltres, del sentit de la nostra programació en directe. La ràdio és el sistema molt important per assegurar les entrevistes, per animar els jugadors i jugadores, per destacar bé el partit, per comunicar bé. La meva programació 2023 serà espectacular d'aquesta temporada perquè farem meravellosament els partits, destacarem bé cada partit, destacarem bé cada qualitat de què té el nostre jugador, defensa, davanter, ala, mig, porter i tot al servei del sistema del jugador. El sistema que feu vosaltres, la ràdio, de la comunicació, les meves entrevistes. Felicito especialment al Canet Futbol Sala aquesta temporada 2022-2023 perquè esteu fent meravellosament cada partit autèntic, cada partit un nivell, destacar molt bé a la qualitat humana que tenim els jugadors i les jugadores de tots els equips, de les categories per a Benjamí, aleví, infantil, cadets, juvenils, sèniors i infantils del femení o diferents equips femenins que vindran al futur. I també al cor del nostre club és l'Escoleta, moltes i moltes gràcies, moltes felicitats per tenir aquests sistemes que fan els entrenadors, que es dediquen cada hora treballant perquè tinguem nosaltres un futur exquisitament per tenir, per guanyar, per assegurar cada gol, per marcar l'escaire, per guanyar la qualitat de cada equip, de cada jugador, de cada visitant i sempre assegurant sempre la victòria del nostre equip local de Canet de Mar. Visca el Canet Futbol Sala. Sempre que jo mateix que me dedico a la comunicació, la comunicació és molt important, la qualitat que jo sempre que explico de cada entrenaments, de cada entrenador, de cada equip, de cada sentit, de sentiments de cada nostres jugadors, és la base de tot, destacar bé la qualitat de l'entrevista que jo explico i sempre explicaré la bona sentit que ells diuen, que expliquen de cada partit, de cada nivell i sempre la qualitat exquisita per a la gravació. La gravació és important, el sentit és molt important, l'espectacular de cada partit és important i el nivell dels entrenaments dilluns o divendres o partits de lliga dissabtes i diumenges. El partit és l'emoció, l'ha sentit, la fantàsticament, la grada verda, els nostres colors, verd, blanc i tothom animant els nostres equips i els nostres crits de nostra veu. Visca el Canet Futbol Sala. 1, 2, 3, els jugadors tots plegats al mig de la pista, a l'entrenador animant, als aficionats, al delegat, a tothom que estem a dins al Canet Futbol Sala. Canet Futbol Sala de 1982 que està fundat, un club autèntic, un club meravellós, un club que sempre ha destacat les grans figures dels equips del planter, el sènior i diferents equips. Els equips són importants, la qualitat és molt important, la veu de la grada és molt important. La veu de la grada és important? Sí. La veu la gent? També.
i els meus entrevistes també. Dedico esta nota per als polítics. Aquest 2023 haurà eleccions municipals. 2024 haurà eleccions nacionals. Tot això és tenir una cosa, solament una cosa, polítics, nous i per al futur. Alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, a tots. Els demano una cosa molt important. Que comencin ja les obres, la nova instal·lació esportiva, la zona industrial, el nou pavelló municipal. Que espero que tots els nostres jugadors, família del Club Bàsquet Canet, famílies de diferents entitats esportives que estem entrenant allà. A tots dic, seguríssim, aquest 2023 serà la hora de la veritat. Que espero, polítics, regidors, regidores del futur, espero aquesta entrada 2023, la il·lusió que tenen aquests nens i nenes que es dediquen hores, dies, hores i temps de la seva vida, que estiguem tots, que tinguem el futur al nou pavelló municipal, que estigui ja l'instal·lació esportiva, la zona industrial. Vale? Ok, Maquei. Estem preparats per a la nova instal·lació? Vinga, ara sí, veritat. Que espero. I si voleu un cop de mà, us tinc la meva fe, la meva mà. Si voleu demanar o sé, explicar-me alguna cosa, tots els regidors o el nou futur, digueu-me alguna cosa a mi, sisplau, perquè jo no estic molt clar les coses. M'agradaria que estiguin ja la qualitat, que comencin ja les obres, que no facin reunions, que diguin solament això, ja fem les obres. Ja està. Espero aquesta xarra que jo he fet, poquito, espero que, sisplau, regidors nous al futur, tots els partits polítics de Canet de Mar, els nous, que siguin esquerres, dreta o centre. A tots tenim ara, al moment, fer aquest crit. Ho farem ja, perquè els nanos, les noies, la gent que estem al pavelló, que diguin, ja és veritat, Quique, ja faran el pavelló. Sisplau, no podem enganyar aquests nois i noies que es dediquen dies, hores, als seus moments de vida, treballant, destacar, cada partit, il·lusió, cada nostre cop de mà de fer cada partit un gol, dedica el gol a la família, als amics, a les amigues, als entrenadors, als jugadors. Sisplau, el cop de l'escaire seria en el pavelló, que espero, demano a tots els polítics, els nous, que vinguen al futur, que facin ja les obres, que dediquin les hores que necessiten dedicar-se, i si voleu, jo estic com vosaltres i sempre tindré a vosaltres a fer un cop de mà les idees,
coses, jo porto molts anys al món de l'esport i tenim, ara és el moment, gràcies, tenim els terrenys, tenim de tot, falta, ja sabem què falta. Deixem la política, comencem pel futur de les entrevistes. Aquesta temporada del Canet, totes les categories, vull dir, a tots els entrenadors, sisplau, si m'agradaria destacar bé la feina que jo faig. Destacar bé la feina és una feina que jo faig amb el cor. Canet Futbol Sala. Una feina que jo faig pel cor del Canet Futbol Sala. Una feina gratuïtament. Una feina tot amb el cor. Demano que se compliqueu vosaltres, que m'envieu els jugadors, que me digueu, Quique, tens el jugador. Feu un cop de mà. Ayudeu-me per fer les coses para que sigui el Canet Futbol Sala més gran. No digueu-me una cosa, digueu-me gràcies a mi també que el Canet Futbol Sala esportivament de la comunicació i tot s'ha fet més gran, s'està omplint moltes coses més. Això és la raó, que m'han dit molts jugadors, molta gent, tothom, me diu, Quique, fas molt bé la feina i això. Jo me dedico hores per fer les entrevistes, me dedico hores per arreglar les entrevistes, me dedico hores per fer el ressò del vídeo, tot. I me dedico hores de tot, i faig tot amb el cor. El Canet Futbol Sala que sigui més gran, el Canet Futbol Sala que tingui aquesta qualitat humana. Tenim un president meravellosament, una junta directiva collonuts. Som gent super ben preparats per a tenir i saborar la sabor de la comunicació. Tenim en Dani Grau, Montiu, de Ràdio Canet, tenim gent personal dels entrenadors, tenim gent dedicada hores i no es veuen que estan fent les seves fotos, tenim persones que es dediquen a fer vídeos, persones que es dediquen a fer entrevistes i vídeos, com jo, com molta gent, i jo me dedico a això, a fer coses meravellosament, fer més la veu per tot el món, vosaltres, que sortiu per tot el món. Tinc moltes pàgines webs i tinc un altre blog de 26.200, quasi 300.000 de persones que van i sempre que estan la meva pàgina, 5.888 ja com és la meva pàgina Meta, es deia abans Facebook, ara es diu Meta, tinc Instagram, tinc YouTube, tinc de tot, i la base de tot, amics i amigues, és omplir cada gol, la feina que faig per vosaltres, per a sènior, per a femení, per a masculí, per tots els equips, animar tothom i estimar el nostre club. Si no som vosaltres, quin seria? Qui estaria? Mireu, penseu i estaqueu bé. Jo tinc, gràcies a Déu, molts amics de jugadors, grans amics entrenadors, grans amics presidents, junta directiu, al Canet Futbol Sala, molts amics, avis i àvies, pares i mares, els nostres jugadors i jugadores,
autèntica família i gent que sempre estem la grada verda, saborar les històries, guanyar els partits i animar el nostre escut i estimar els nostres colors. És això, la base de tot, de la comunicació. Destacar bé cada partit, fer canya cada partit, guanyar els partits. I també, si fa falta, animar-me a mi, que m'animin, que estigui, que m'entrini, que ja m'han fet això i me faran, perquè sou collonuts, xavals, els nanos i les noies, sou collonuts, les famílies, a tots, ja sabeu que m'estimeu, estic molt content d'estar i cada partit, cada resultat de les entrevistes. Jo vull dir que sigueu més grans, que estimeu més el club, que guanyeu més partits, que animo la gent que vingui a jugar a futbol sala, animo les empreses que estiguin allà, que facin sponsor, animo a tothom que vingui al Canet Futbol Sala. És això que necessitem fer Canet Futbol Sala més gran i més equips. I per això volem el pavelló, el nou pavelló municipal, que espero que comenci les obres. I per això jo vull això, treballaré que estigui al pavelló, treballaré a estimar, animar els entrenadors, sou collonuts, tinc el Dídax de Conyes, teu collonut, tinc el David Sant, joder, és un tros de pa, és meravellós, tinc l'Adrià Donareu, sou collonuts, Adrià, ets tots com uns germans, tots per mi, tinc molta gent, no vull deixar ningú. És molts entrenadors, la Paula, tenim jugadors, collonuts, tinc Aleix, és super, molt maco aquest xaval, tinc a tots, joder, tinc a tothom i estic molt content amb tots els xavals, tinc en Joan, a Barcelona, tinc molta gent, soc collonuts i estic super content i sempre me veureu allà al Canet Futbol Sala i parlarem, explicarem. Per això jo vull que 2023 que es compleixi la qualitat i estimar tothom, fer família, fer Canet del poble i una altra cosa, obrir el bar al camp de futbol sala, obrir el bar al camp de futbol, obrir el bar a la plaça industrial, l'escola Teixits allà, industrial, on està el cap, fer coses, sisplau, perquè estiguem ben calentets, bevent un cafè amb llet allà al bar, al pavelló, i anar a tots els puestos, i jolín, fer com una família, això jo crec que l'Ajuntament, sisplau, a veure si és veritat, vinga, va, jo vull que estiguem tots units allà i fent una xarxa i coses, i com abans, i fer coses meravellosament, i fer un pica-pica, i animar, i tothom fer com una família. I això jo vull al Canet Futbol Sala. Som una gran família, i espero aquest 2023, 2024, 25, 27, tots els anys que vinguin, fer una gran família i guanyar els partits i tot vindrà. Les coses bones, les dolentes, les mitjanes, sempre és això. La realitat és la realitat. I ara tenim un equilibri molt important. Els nostres nens i nenes que es dediqueu a jugar, a disfrutar, a entrenar. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tothom. Fins a entrevistes que jo farem i espero la meva veu, que jo a vegades penso i me poso la carn de pell de gallina, perquè a vegades quan parlo que jo estimo molt el Canet i estimo i els xavals per mi són collonuts
i bueno, el Canet és més que un club i tot això és i fer el Canet Futbol Sala més gran. Gràcies a tots, a totes, als socis i sòcies, i animo també que facin socis i sòcies al Canet Futbol Sala. És important. I gràcies, sisplau, a tots que esteu, la Junta, Direcció Esportiva, a tots, a totes, que estem fent un treball exquisit. La mare del David Sant, com la Paula, sou collonuts, sou meravellosos i gràcies per fer la teva feina que fas. Moltes gràcies. I tota la gent que estem allà, a tots i a totes, moltes gràcies a tots. Estem fent un any estupendo, una temporada estupendo sènior. Juguem a segona nacional B. Juguem i estem fent història. És important el Canet sènior. És important. Aquests jugadors són meravellosos. Esteu fent com l'entrenador, com els dos, com el delegat, el Dídac, que fa l'entrenador dels equips del planter. A tots, esteu fent un gran meravellós, esteu fent un gran equilibri i una gran esperança per aguantar la temporada, per destacar bé cada partit, i cada partit esteu fent història. Gràcies, entrenadors, gràcies, Dídac, gràcies, jugadors. Els jugadors, la meitat dels jugadors són entrenadors i això dona exquisit. És meravellosament que sigui un jugador del sènior que sigui entrenador. Moltes gràcies, sènior del Canet Futbol Sala. Juguem aquesta temporada i aguantarem aquesta temporada i farem una victòria i guanyarem les victòries. Gràcies, entrenadors del sènior, que esteu fent. Moltes gràcies, tot el meu cor. I les famílies, els entrenadors, la família dels jugadors, gràcies. Fer el Canet més gran. Gràcies a aquest equilibri que teniu, estima, amor, que teniu pel club. Moltes gràcies a tots. Soc Enric Cabrera, Quique. Us dic una cosa a tots. Sou els millors. Gràcies. I gràcies a tots. A tots que esteu fent una gran pinya, una gran feina, uns sistemes autèntics, a totes les categories, he dit abans. L'escoleta, el futur del Canet és el cor del club. Els premenjamins, dels alevins, dels menjamins, dels infantils, dels cadets, els juvenils, el sènior, el femení, les categories, el futur de l'equip femení.